I Diputació de Barcelona i Generalitat han refermat avui el seu compromís amb la iniciativa Garraf, Comerç i Restauració de Marca, el nou paraigües que aglutina els sectors comercial i de restauració de la comarca. La feina dels actors implicats en aquesta nova iniciativa ha tingut continuïtat avui amb una nova jornada de treball en la que s'ha parlat sobretot de la importància de les relacions i el treball conjunt que han de tenir els sectors privats amb les administracions en l'actual context. La jornada ha servit per conèixer les experiències de promoció comercial que s'estan desenvolupant en poblacions com Berga, Reus i Gasteiz, que tenen en compte els nous hàbits de consum i les noves eines de les que es poden servir les entitats comercials i de restauració. En un moment en el que l'auge de la venda per internet és imparable, Diputació i Generalitat destaquen la necessitat d'establir aliances amb el comerç de proximitat per fomentar-lo, encara que a vegades hi pugui haver reticències per part d'alguns comerciants o restauradors. Per això aplaudeixen també el fet que els sectors comercials i de restauració dels 6 municipis del Garraf, així com els ajuntaments, s'hagin unit sota la iniciativa Garraf, Comerç de Marca, impulsada per Node Garraf, i en un moment econòmic complex. Des de la Generalitat s'apunta, però, que el teixit comercial català està aguantant bé la situació actual. Malgrat que estem en un moment de forta inflació, de pujada de preus, dels carburants, de l'electricitat, de pujada de lloguers, d'hipoteques, etc., i que, per tant, la gent té menys renda disponible per gastar i, per tant, hi ha una retracció, diguéssim, del consum. Malgrat això, a Catalunya encara tenim uns nivells de petit comerç que són envejables i molt superiors a les mitjanes espanyoles i europees en quant a nombre de comerços per habitants. I al final, quan es modifica un planejament urbanístic, quan es fa un pla de mobilitat, quan es fa qualsevol modificació, afecta directament el comerç, i el comerç ens dona sentit a les trames urbanes, cohesiona, és un valor social important de relació i, per tant, és necessari aquest treball conjunt